contar-vos un conte que és de fa molts, molts anys. I era d'un rei que tenia dos fills. Tots els reis tenen un escut. I l'escut d'aquest rei era una flor de lliri blau. Heu vist a voltes els lliris eixos que ixen? No, no. Així n'hi ha. En l'escola n'hi ha de lliris. Pues un lliri blau, això era l'escut d'aquest rei. Entonces tenia dos fills, que un era més gran i l'altre era més xicotet. I què passa? Pues que sempre els majors tenien que heretar el regne. Però així era el xicotet el que volia ser rei quan son pare ja no fora, pues morirà. Entonces sempre estaven barallant-se. Un dia se'n van anar els dos a jugar per ahir i el més xicotet va dir: jo vaig a ser rei. Què va fer? Se'l van portar propet del mar, on hi ha arena, i per allí n'hi ha també canyes, deixes que ixen quan no són unes playes així plenes d'edificis, sinó que són unes playes naturals i boniques. Va fer un clot i va colgar allí el seu germà i el va tapar. Va arrencar una canya i la va plantar allí. I quan torna a casa, son pare diu: i el teu germà? No ho sé. Una mentida que estava contant-li son pare. Bueno, i com és que no ve? Va enviar a tots els soldats, a tots a buscar-lo per la serra, per els barrancs, per tots els puestos, i no el van trobar. Aquella canya que va posar ell allí damunt del germà, que va colgar en l'arena, va anar creixent i fent més canyes i fent més canyes. I arriba un dia que un pastoret que estava pasturant borreguetes diu: mira, quina canya més bona, vaig a fer-me una flauteta. Va tallar la canya. Vosaltres sabeu el que és una flauteta, no? Teniu alguna flauta? Doncs va tallar la canya, li va fer forets, i quan prova la canya comença a cantar a soles. El pastoret també sabia que el rei buscava el seu fill més major, perquè això s'havia dit per tots els puestos i tots ho sabien que s'havia perdut. Comença a tocar la flauteta, ja que no sabeu què va dir la flauteta. Què? No. Pues vas començar a bufar i la flauteta vas començar: toca'm, toca'm, bon germà, toca'm i no em pegues, per la flor de lliri blau m'han colgat en les arenes. I per la flauteta i el pastoret, el rei va saber on estava el seu fill. Entonces va parlar amb el xicotet i li va dir: dis-me la veritat, és que jo volia ser rei. Doncs mira, ara no serà res, perquè ja no està el teu germà, ni ell, ni tu. I quan t'ho ha acabat, per la xumenera, el terrat.